Bon dia a tothom. En primer lloc, volem dir que és un honor celebrar el nostre 15è aniversari al barri de la Trinitat Vella. Un barri que el 1936 lluïa orgullós noms de carrers com Llibertat i Fraternitat i places com la de la CNT. Un barri que va plantar cara al cop d'estat feixista del 1936 i que es va autodenominar Barriada 19 de juliol. En segon lloc, volem demanar un aplaudiment de dignitat per a totes les dones que van passar per aquest centre de repressió, algunes companyes que estan aquí avui. Fem l'aplaudiment. Dones que es van rebel·lar contra la dictadura i la transició, contra la societat, les famílies opressives i la pobresa, contra el masclisme nacional catolicisme, que ho impregnava tot. Per fer-ho van acabar patint el menyspreu, les vexacions i els càstigs dels feixistes, Cruzadas Evangélicas de Cristo Rei o altres congregacions en centres com els del Patronato de Protecció de la Mujer. Avui reivindiquem aquest espai com lloc de memòria, que no pot ser esborrat de cap manera per respecte al patiment de tantes dones resistents i referents. Moltes de les dones que van passar per aquest cau de la Trinitat havien passat prèviament pel cau de l'horror de la Via Laietana 43, que ha d'esdevenir centre de memòria de la tortura i la repressió. Cada primer i tercer dimarts de cada mes, a les 19 hores, des de fa més de 2 anys, centenars de persones ho exigeixen davant d'aquesta sinistra comissaria de la Policia Nacional, també la nostra Mesa de Catalunya. Us demanareu qui és aquesta gent. Ens presentem. Som la Mesa de Catalunya d'entitats memorialistes i volem celebrar amb tots i tots vosaltres el nostre aniversari. Després de 106 de la primera Llei de Memòria, Llei d'Impunitat del 2007, un conjunt d'associacions i particulars van decidir unir-nos el 2008 per a continuar lluitant contra l'oblit i la injustícia institucionalitzada. Així naixia la nostra Mesa de Catalunya, amb esperit indomable, disposada a demostrar que sense determinar-nos al carrer no assolirem les nostres fites. Érem i som una plataforma oberta, transversal i horitzontal, amb un objectiu, exigir i defensar els drets humans de les víctimes del franquisme i la transició. Aquest concepte, drets humans, ens feia més forts, ens carregava de raons, ens diferenciava i ens situava en el camp de la justícia, just allò que ens negaven. El febrer de 2009, davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, van fer la nostra primera concentració al carrer per demanar l'anul·lació dels judicis del franquisme. Ens deien que era impossible, però ja és una realitat. Des de llavors, cada darrer dissabte de cada mes, hem estat a diferents places i carrers sense defallir, amb sol, amb pluja, amb fred, ho afirmo, ho confirmo, i calorada de l'hipotíria, també ho confirmo. Podem donar fe del canvi climàtic, ho confirmo. Voldríem demanar un altre aplaudiment d'infinitat gratitud per a totes les persones i les entitats que ens han acompanyat en tan llarg camí de manera solidària i combativa, encara que hagi estat puntualment. Un orgull i un honor compartir lluita amb tantes antifeixistes. Un aplaudiment.
Una senyal d'identitat de la nostra Mesa de Catalunya, de la qual estem molt orgulloses, ha estat defensar i estar al costat de totes les víctimes que van patir la repressió feixista, sense distincions, en dictadura i transició, i més enllà. Ara pot semblar fins i tot una obvietat, però fa 15 anys qüestionar la transició era un fet força insòlit i gaire ben vist, així com defensar la branca anarquista de la lluita contra el feixisme. Posar la dona al centre de les reivindicacions i vindicar el feminisme, parlar amb orgull de les víctimes LGTBIQ+, del poble gitano antifeixista i de tantes memòries oblidades. També ha estat molt important per a nosaltres vincular les lluites d'avui amb les d'ahir, fer ben palès que la nostra no és una reivindicació del passat, que és present i futur. Per això hem estat al costat de moltes causes i hem denunciat moltes injustícies, bastint un pont entre les víctimes de la injustícia d'ahir i d'avui, perquè no ens podem permetre perdre més drets i llibertats. Quan la Mesa va començar a caminar, el feixisme espanyol era viu i treballava pel atado i bien atado, amagat en sigles beneïdes per la Constitució monàrquica. Aquells que havien format part del règim, sense haver pagat cap peatge i sense condemnar la dictadura, de sobte ocupaven escons als parlaments democràtics. Però fa 15 anys el feixisme no existia als carrers massivament amb orgull i impúdicament. La paraula feixista encara no havia vist desvinculat el seu significat i el feixisme no havia estat blanquejat fins a esdevenir un fet democràtic. Un fet que ha normalitzat la repressió fins a vulnerar drets fonamentals i atacar col·lectius vulnerables. Un monstre que no deixa de créixer. Hem fet costat a l'anomenada querella argentina. Moltes i molts som querellants, denunciants a la República Argentina, o hem donat suport a les companyes i companys que han fet aquest pas, davant les negatives de l'estat espanyol a jutjar els crims del franquisme i la transició. Vam recollir milers de signatures de suport a la querella en les nostres concentracions que vam entregar a la xarxa catalana i balear del suport a la querella argentina i que van ser enviades al jutjat que instrueix aquesta macrocausa. Tot el que us expliquem no és un exercici de vanitat, perquè ho fem humilment i amb esperit de compartir amb totes i tots vosaltres la nostra tasca. Després de parlar amb molta gent en les nostres concentracions, ens vam adonar que no es coneixia l'abast de la repressió i totes les seves cares aterridores i injustes, ni tan sols nosaltres mateixos. Llavors, ens vam plantejar que havíem de tenir un ànim més divulgatiu, per més treball d'investigació i fer més treball d'investigació, volia dir, i compartir-ho. També anant en els centres educatius per construir memòria i respecte pels drets humans. Hem ajudat en els seus projectes i treballs de recerca a moltes i molts alumnes de batxillerat i universitat. També hem estat mecenes de documentals com el de Gustau, la transició al descobert, o Via Laietana 43, el cau de la bèstia. Fins i tot tenim els nostres propis mots encreuats, llibres i poemaris que us podeu descarregar a la nostra pàgina web. Per a nosaltres ha estat importantíssim, un honor i un deure visibilitzar les històries de les dones antifeixistes, milicianes, dones de la rereguarda, membres de la resistència, poetesses, escriptores, periodistes, esportistes, camperols, camperoles, infermeres, pioneres o a ocupar càrrecs fins llavors vetats per a elles. Dones detingudes, torturades, empresonades en condicions infrahumanes, violades, vexades, assassinades, exiliades, dones als camps de concentració francesos, nazis i franquistes, dones a les quals
van robar els seus fills. Tantes dones admirables, moltes anònimes, silenciades per la dictadura i moltes vegades marginades pels seus companys de lluita antifranquista. Tot un exemple a seguir aquestes magnífiques dones. Hem dedicat concentracions i hem parlat extensament dels brigadistes internacionals, de l'Olimpiada Popular del 36, dels milicians, de la guerrilla estigmatitzada amb l'etiqueta de delinqüent, de la repressió als ferroviaris, dels esclaus del franquisme, dels nens que van viure l'horror dels preventoris pels mestres represaliats, dels llibres cremats i dels prohibits, de les biblioteques tancades pel feixisme, dels papers de Salamanca, botí de guerra per la repressió, de l'espoli de béns dels antifeixistes, dels camps espanyols de repressió i mort, dels antifeixistes en camps nazis, dels lluitadors de la Nueva entrant a París, de la Nueve, la Brigada Nueve, famosa, d'entrant a París, plena d'espanyols republicans, dels darrers afusellats del franquisme considerats terroristes i no lluitadors antifranquistes, dels morts de la transició com Gustau Muñoz o de Jordi Martínez de Foix, de les fosses que en el cas de Catalunya, vergonyosament, encara en resta per obrir i dels protocols internacionals que no es respecten, de les cartes de comiat de les afusellades i afusellats, de Cipriano Martos Jiménez, que ha estat exhumat a Reus i enterrat a Loja, Granada, gràcies a la perseverança del seu germà, el nostre company Antonio, aquí present, i del nostre esforç del camp de la Bota, de l'anul·lació dels judicis del franquisme a Catalunya pel Parlament el 2017, gràcies al ferm treball del nostre company Josep Cruanyes, també aquí present. Josep, no té canvi el nom. De la destrucció de plaques, monòlits i escultures en record de les víctimes antifeixistes, dels nomenclàtors feixistes, dels molts crims de l'Església, de les condecoracions a franquistes com Samaranc, que han de ser retirades, de l'execució del president Companys, dels poetes represaliats i exiliats, del 20N, del 23F, dels judicis del TOP, de les tortures a comissaries i presons, dels bombardejos de Barcelona, de les mans tancades de sang de Martín Villa, dels consells de guerra. Hem commemorat els 14 d'abril i la victòria del Front Popular. Hem parlat de la llum de la República. Hem denunciat que les nostres víctimes del terrorisme d'Estat, no han tingut mai la consideració d'altres víctimes. Més aviat hem rebut menyspreu. Hem parlat de la repressió a les idees, als cantants, i hem demanat la derogació de la llei Mordassa que lliga de mans i peus la protesta. Vam fer el primer referèndum monarquia o república el 2014 a la plaça Sant Jaume i va guanyar per centenars de vots contra menys de 10 la república. Hem defensat el dret a decidir-ho, tot i la llibertat d'expressió. Hem parlat de moltes coses més. Hem parlat amb noms i cognoms de les víctimes i també dels botxins, policies, jutges, càrrecs públics encara protegits per l'Estat. Això no deixem d'exigir l'anul·lació de la llei d'amnistia del 77, llei d'amnèsia induïda i impunitat, darrere de la qual es parapeten assassins, col·laboradors, encobridors, on s'atrinxera la injustícia. I continuarem parlant perquè la repressió va ser inabastable i després de 150 concentracions
no ens hem quedat sense aspectes de la repressió per denunciar. Aquest aniversari té un vessant ben agre, que és el fet de reunir-nos aquí després de 15 anys per haver de continuar lluitant per la veritat, la justícia i la reparació, per les víctimes del franquisme i la transició. Gràcies per ser-hi avui aquí i donem les gràcies també a la Isabel i li donem la paraula. Endavant. Hola, bon dia a totes. Estic molt contenta de veure tantes cares boniques a la Trinitat. Jo vaig a presentar a una persona molt important, a la Trinitat Vella, que és l'Amador de Memòria Històrica, que per nosaltres és molt important al barri. Amador, sisplau, ens explicarà 5 cèntims, ¿vale? De la presó. Bueno, bon dia. Suposo que... Hola, bon dia. Què puc dir? Ja ho han dit els companys que han fet la intervenció. L'únic que dic que a la presó, que aquests terrenys que van comprar en 1954 a l'Ajuntament estava ubicat el que era a la Quinta Forca i que van comprar els terrenys que seria de les Forques i del Boixí, que són aquests terrenys que ara ubiquem el que és la presó de la Trinitat. És una coincidència bastant macabra, que no en pensaven, ara passaven la presó, quedava una manera de jutjar, era feien la vida, ara venien bueno, els de Trinitat, com van comprar també, a la Trinitat ja van fer també un acte de que no volien la presó aquí a Trinitat, i a canvi de la presó el que ens van donar va ser un cinema que es deia el Majestic, que estava al final d'aquest carrer de Penyíscola. Aquí teníem el cinema i aquí les preses. De fet, bueno, que es va inaugurar el 9 de juliol de 1963, que va vindre el bisbe l'alcalde de Barcelona, que en aquell moment era el Porcioles, José María Porcioles. Mondragó, sí, l'obispo Mondragó. I van inaugurar, a més, com tota la parafernalia que venien del franquisme, tots els ministres de Falange i que van fer tota aquesta inauguració. Bueno, aquesta presó va estar funcionant com a dones des de 1963 fins a 1983, quan van sortir que van anar ja a Balràs. En aquestes va veure manifestacions de les preses en vaga de fam, que van aconseguir que les creuades, que eren les monges molt simpàtiques i amables que donen servei a les preses, i van fer un manifest que al final l'activista Trinidad Sánchez Pacheco va elegir aquí davant les primeres manifestacions el 18 de gener de 1976, que després va veure moltes manifestacions de totes les vocalies feministes del voltant de tota Barcelona, tant de Santa Coloma, Horta, i van fer aquestes manifestacions i va aconseguir que al final les monges deixessin les claus a les preses i van estar durant un temps funcionant autogestionadament. I després d'això ja van vindre els funcionaris i això va canviar radicalment el funcionament de la presó i el tractar a les preses, tant polítiques com uns. Bueno, després d'aquest van vindre els joves, elles van passar a Balràs i van vindre els joves i els joves van fer també
bastant manifestacions i van fer que va veure en els 91, em sembla, crema de metalassos, cremes de... Bueno, van ubicar el terrat i van tirar pedres, bueno, per demanar millores, perquè venien dels de la Model d'aquí i, bueno, i van canviar pues, el tracte. I de fet ara, actualment, és un règim obert, encara està funcionant amb presos i el que estem ja, que és eminent, és que ja estan construint vivendes i en teoria l'any 25 quedarà reduïda. Des de la nostra associació i una altra associació que és Trinitat Uneix estem lluitant i reivindicant de mantenir la façana per a... En un principi demanaven la façana per a fer tot un museu reivindicatiu de la democràcia, de la dona democràtica i tota la lluita que va representar i representar aquí a Trinitat. No va poder ser, mica en mica nos van a dar i al final nos mantenen el que és la façana. Crec que no serà tant com està ara, sinó una mica més reduïda, però bueno, que és, volem que sigui un monument i un homenatge a totes les preses, tant polítiques com comuns, que han passat per Trinitat i els presos també joves. I estem en aquesta negociació a veure on la ubiquem o on quedarà la... També dir que estem també fent un lligament entre Via Laietana, la Model i Trinitat, que hi hagi tota una connexió, perquè després de tot, des de Via Laietana s'anaven a les nostres presons. Estem intentant fer tot un treball per aconseguir això, tot aquest lligam. I res més. Gràcies per la vostra. També hi ha la possibilitat de canvis de la nomenclatura de carrers de lo que seria Pare Pérez del Purgar per l'activista Trinitat Sánchez Pacheco, que està en camí de poder fer. També volíem, una vegada que es facin aquí les vendes, una plaça que era interior i estem demanant que sigui del Pare Manel, ja que el Pare Manel va lluitar també molt amb els joves i volem fer aquest homenatge al Pare Manel dins d'una plaça a Trinitat. Bueno, ara sí que ja està. Gràcies. Moltes gràcies. Ara baixarem a la sala on tindrem un concert amb 5 artistes meravellosos que col·laboren sempre amb nosaltres de manera desinteressada. I després també, perquè una festa ha de ser una festa, ha d'haver-hi una mica de pica-pica i de beguda i, bueno, esteu tots convidades i convidats. I ara, doncs, si voleu, aquí algú que agafi... que baixi el primer i tots aneu darrere. Vinga, gràcies, de debò. I dir que l'Ajuntament, quan vulgui, que també que renovi el faristol, que fa pena, que també no s'hi costa res, Ho hem demanat molt, però